barracons escolars i aquest objectiu, amb les 124 actuacions i les 116, s'aconseguirà començar totes les obres i per tant acabar en aquesta situació en la planificació que tenim davant la taula. Per fer això hem de ser molt més eficients, hem de ser transparents i hem de comptar amb la participació del conjunt de la comunitat educativa per a reconstruir l'educació valenciana, per a reconstruir-la en els valors del que hauria de ser l'educació de qualitat, els valors que el govern del Botànic ha posat damunt la taula, que és posar a les persones per damunt. Ho vam fer en infraestructures de qualitat, una gestió transparent i aconseguir que les aules siguin dignes com pertoca als nostres xiquets i xiquetes. I ara sí, acabi jo de moment així, dona pas que té que haver uns criteris que establiren el nostre club d'investidura i acord de govern i per tant és un programa absolutament ambiciós i que a més transparenta també l'autoexigència que se planteja el propi govern per executar allò que avui s'ha plantejat. Anem a treballar amb intensitat per fer-ho possible, anem a treballar dialogadament amb la comunitat educativa sempre, amb els ajuntaments, amb les altres institucions, per veure de quina manera són capaços d'aquest projecte portar-lo a la realitat. En igualtat de condicions i en igualtat d'oportunitats a tots els xiquets i les xiquetes. I per això és un pilar bàsic del nostre govern, és sense dubte l'ensenyament. Des d'aquesta perspectiva hi ha una qüestió que és fonamental. Avui, més que mai, veiem el que una gestió opaca, una gestió corrupta, i el que ha de ser una nova gestió. Una gestió transparent, una gestió compartida, una gestió que finalment siga digna del que ha de ser un servei públic de qualitat com els que vol oferir el govern de la Generalitat. Com ens han tractat el conjunt de la ciutadania i nosaltres hem vingut així per a fer net per complet amb l'anterior forma de governar. S'ha acabat, ho estàvem comentant amb el president abans de baixar i ell mateix ho deia, és un dia trist per als valencians i les valencianes que tornem a estar en el mapa de la vergonya, de la indignitat i de la corrupció. És un dia trist, però és que davant d'això està això. Davant d'aquest mapa està el mapa de les infraestructures honestes, clares, que van treballant per a millorar la vida d'un país, per a millorar la vida dels xiquets i xiquetes. I això és el que hem vingut a fer nosaltres. Per això costa, i és així de clar, ens costa haver de tornar a mirar el que ha passat en el passat, no? I tornar a veure que s'ha gestionat de forma deslleial, que s'ha gestionat d'aquesta manera tan dura contra els interessos dels valencians i valencianes. Nosaltres el que fem és col·laborar amb la justícia al 100%, col·laborar amb la justícia al 100% sempre i, evidentment, demanar i exigir les màximes responsabilitats i lluitar per a que els valencians i valencianes retornen els diners que s'han robat i anar fins al final. No pot ser que ens quedem en que n'hi ha uns escorcolls o que es queda tot en no res. Si hi ha alguna responsabilitat s'han de pagar i no només s'han de pagar, sinó que a més el poble valencià ha de veure que n'hi ha un retorn del que ha estat passant durant tots aquests anys. Nosaltres avui, així, demostrem que n'hi ha una altra forma de fer.